la ciutat metropolitana tindrà futur i tindrà una segona fase, no? Més democràtica, més justa, més sostenible, més innovadora, només en la mesura en què els seus veïns i veïnes dels diferents municipis se la facin realment seva, no? Que temes com el mediambiental, no? El tema de la lluita contra el canvi climàtic i combatre la contaminació i fer disminuir la contaminació, o ho fem col·lectivament tots els municipis o no ens en sortirem, perquè l'aire no entén de fronteres.